Catalunya és el líder en el rànquing de transplantaments que es realitzen al món. Així s'ha posat de manifest en la primera de les conferències que s'emmarquen en el centenari de l'Hospital de Can de Bànol. El màxim responsable de l'Organització Catalana de Transplantaments afirma que un cúmul de factors expliquen l'alt nombre d'operacions d'aquest tipus. Van des de la solidaritat a un sistema sanitari de qualitat. S'hi reuneixen moltes coses, o sigui, estem en un país solidari, Catalunya com l'estat espanyol, aquí transplantem molta gent gran, amb magnífics resultats, cosa que en altres llocs, o perquè tenen la donació més baixa, o perquè no tenen aquesta experiència i no ho fan. Per tant, crec que d'aquest punt de vista és un orgull doncs formar part d'un país i d'un sistema sanitari que dona aquests resultats. Un altre factor que explica la xifra tan elevada de donacions és el paper clau que juguen les famílies. Encara aquí tenim un sistema que es diu de consentiment presumpte, que tots som donants si no hem dit el contrari en vida, al final respectem l'opinió de la família. Per tant, per fer-se donant està bé tenir el carnet, està bé dir-ho als professionals, però sobretot els teus, que ho sàpiguen, que tinguin clar, perquè si els hi pregunten, doncs diguin que sí. Encara que hi ha molta recerca en marxa, l'horitzó dels òrgans artificials encara està lluny. A mig termini sí que arribaran teràpies per reparar òrgans danyats. I abans arreglarem alguns òrgans que fracassen, que no que n'hi posarem d'aquests fabricats amb animals, o això està molt més lluny. El cicle de conferències dedicades al centenari de l'Hospital Comarcal continuarà a Camprodon. Serà el mes de març.